I dic que estem contents perquè hem organitzat aquest Cafè de Llengües en el marc dels 30 anys del Servei Lingüístic. Enguany fem 30 anys al servei d'aquí la URB. També fem 20 anys de Publicacions URB, que és el segell editorial de la nostra universitat i que també és dins del nostre servei, del Servei Lingüístic i de Publicacions. I per tant doncs, estem contents de tota aquesta trajectòria, de tots aquests 30 anys de cursos, de molts alumnes, de 30 anys de correccions i traduccions amb tots els nostres usuaris, de 30 anys de projectes, de programes, de campanyes al voltant de les llengües i especialment amb els dos grans objectius del sistema universitari català, que és la promoció del català i el coneixement de les terceres llengües. I, per tant, doncs, és motiu de satisfacció aquest trajecte, aquest recorregut, i també estem contents perquè tenim ganes de continuar endavant, tenim ganes d'afrontar aquests reptes que ens venen, estem motivats, i bé, per tot plegat, doncs, creiem que estava bé en aquesta commemoració que s'allargarà durant tot l'any, doncs dedicar també un acte, en aquest cas, doncs, especial pels serveis lingüístics per compartir-ho amb els nostres col·legues també, perquè, com sabeu, doncs, molts projectes els coordinem, ens cooperem a l'hora de tirar endavant accions de manera interuniversitària i, per tant, pensàvem que era un bon moment també de poder fer, almenys, si més no, un dels actes en aquesta perspectiva de públic. Per això hem pensat que el tema sigui aquest i, de fet, com els últims cafès de llengües, ens farem una taula rodona, com podeu veure, però serà una taula rodona una miqueta especial, ja ho veureu, una mica ampliada, podríem dir. D'entrada, abans que res, presentaré les persones que tenim aquí. Aquí agraïm moltíssim que hagin vingut i que hagin acceptat la invitació. Són els caps dels serveis lingüístics de 3 universitats grans, podríem dir, no? Són la Marta Estella, de la Universitat Autònoma de Barcelona, l'Alfons Esteve, de la Universitat de València, i la Marta Juncadella, de la Universitat de Barcelona. D'acord? Ells són els que intervindran avui en aquest debat, però, com deia, també hi intervindran altres persones, perquè els serveis lingüístics universitaris n'hi ha molts, tothom podria ser aquí, podríem dir, i per tant es fa difícil d'evitar donar veu a altra gent. I per tant el que farem serà, el que hem fet és enregistrar uns vídeos prèviament on hi haurà fins a 8 persones més que també hi participaran, i tot seguit també els esmento qui són i també els agraïm molt la seva col·laboració. Concretament, aquestes 8 persones algunes són caps de serveis lingüístics també, concretament de la Universitat Politècnica de Catalunya, la Marta de Blas, de la Universitat de Girona, l'Andreu Pulido, de la Universitat Oberta de Catalunya, la Pilar Murtra, de la Universitat d'Alacant, el Ferran Isabel, de la Universitat Politècnica de València, el Sergi Linares, i també tindrem el representant, o la representant, millor dit, de la xarxa Vives d'Universitats, la Conxa Planes, del Govern de Catalunya, la Marina Massaguer, i de la mateixa Universitat Rovira i Virgili, el comissionat de Política Lingüística i Publicacions, el José Antonio Moreno. Molt bé, com ho farem, això? Doncs bé, bàsicament, aquest Cafè de Llengües tindrà 2 blocs. Seran 2 preguntes que són les que contenen el títol. La primera, quin és més enfocada al present dels serveis lingüístics, i abans de la pregunta projectarem aquí el vídeo amb l'opinió de 4 persones en relació amb aquesta pregunta. I tot seguit, doncs, la taula farà el debat sobre aquesta pregunta. I en acabat, la segona part serà sobre el futur dels serveis lingüístics, on farem el mateix. Passarem un altre vídeo, són vídeos curtets, passarem un altre vídeo amb les opinions i després, doncs, la gent de la taula rodona també opinarà. Com sempre fem, al final de tot, doncs, hi haurà un espai també perquè vosaltres ens pugueu fer preguntes, i quan dic vosaltres dic els que sou aquí físicament com també els que ho estan seguint en directe. Els que ho veuran després no poden preguntar perquè encara no hi són, però tindrem aquest espai al final per fer les preguntes. Si algú que ho està mirant vol fer una pregunta, el pot escriure al xat de Teams. Molt bé, doncs bé, feta aquesta introducció, jo crec que ja podem començar. I com deia, començarem visionant aquest
vídeo que tenim aquí a punt i que tot just ara passarem. Ja veureu que la pregunta primera del primer vídeo és com valoreu la situació actual dels serveis lingüístics universitaris? Quines fortaleses i limitacions principals tenim?
Molt bé. Ens diuen que des de la reproducció en directe no se sent i no es veu completament els subtítols, però pel segon vídeo doncs, ja mirarem que surti bé. Per tant, encetem ara doncs, la taula rodona a partir d'aquestes opinions que han sortit i començarem per la Marta Juncadella de la Universitat de Barcelona. Gràcies, Jordi. Les intervencions d'avui probablement anirem repetint o fent referència a coses que ja s'han dit al vídeo, perquè els serveis lingüístics, encara que siguem diferents, hi ha moltes coses en què coincidim. Jo he trobat aportacions en el vídeo que m'han semblat molt interessants i amb algunes hi combrego i també, malgrat que he vist el vídeo abans, també diré coses que ja s'han dit. Crec que la característica principal dels serveis lingüístics és que amb el pas del temps cada vegada hem anat afegint serveis i afegint feines en les nostres tasques diàries i, per tant, tal com deia la Conxa Planes, ens hem fet grans, no sempre de plantilla, això també ho remarcaré, però sí d'objectius i de voluntat dels serveis que oferim. Pel que fa a les fortaleses que ens demanaven a la primera pregunta, a mi el que m'agradaria remarcar en primer lloc és les persones que hi treballen. Són tècnics altament qualificats, que saben treballar en equip i que, a més, generalment tenen una passió per la feina que fan, que és un component que no sempre es pot demanar en les persones que treballen en un lloc, però que si hi és, això afegeix moltes característiques positives a la feina que es du a terme. Una altra fortalesa que també em sembla remarcable i que també ja s'ha dit al vídeo és que hem sigut capaços de crear molts recursos lingüístics i comunicatius que fan que els nostres serveis puguin arribar a molta gent. Pensem en tota la comunitat universitària, però també en la societat. També és just que sigui així perquè nosaltres rebem ajudes de l'administració i, per tant, és bo que retornem tota la feina feta cap a la societat i cap a la comunitat universitària. En el cas de l'assessorament lingüístic, penso en els llibres d'estil. En aquests moments hi ha molts multilingües que contenen criteris, per exemple, del llenguatge igualitari o d'aspectes diversos de la llengua, també models de documents. També tenim bancs de dades terminològiques on anem afegint tota aquella terminologia de les diferents disciplines universitàries que treballem, blocs de manteniment d'informació interessant per les persones que elaboren textos o aplicacions per poder resoldre consultes lingüístiques i terminològiques. En el cas de la dinamització podem tenir aplicacions de consulta de les dades sociolingüístiques o les dades de llengua de la docència a la universitat. Podem tenir també una bústia de queixes per recollir tot allò que no funciona en els usos lingüístics. En el cas de la formació podem tenir blocs destinats a col·lectius determinats, per exemple, els estudiants d'educació, que cada vegada més es va veient la importància que tinguin un bon nivell de català, atès que són les persones que formaran els futurs ciutadans i, per
per tant, és bàsic que tinguin un bon nivell de llengua. També podem tenir tota mena de recursos d'autoaprenentatge de llengües i en el cas, no sé, de la dinamització i de l'acollida, penso doncs, també en vídeos promocionals de totes les activitats que s'ofereixen perquè les persones que venen de fora i que venen a les universitats doncs, puguin trobar recursos i serveis diversos per poder-se formar en llengua catalana. Per tant, penso que els recursos és un element, és una fortalesa molt gran que tenim als serveis lingüístics. La tercera fortalesa que destacaria és la integració que s'ha fet sempre de la tecnologia en els serveis i en les feines. No hi ha hagut por, hi ha hagut un aprenentatge continuat de totes les eines que la tecnologia ens ofereix i que ens permeten doncs, fer millor i de manera amb més qualitat les feines que duem a terme i de manera doncs, més homogènia i més ben prevista, és a dir, que es pot fer tota una planificació i un seguiment de les feines gràcies a la tecnologia. I finalment, la darrera fortalesa que destacaria és la col·laboració que sempre hi ha hagut entre els serveis lingüístics universitaris. Vam començar molt a l'inici amb trobades que es feien arreu dels territoris de parla catalana, amb temàtiques diverses, que van ajudar-nos a tenir uns objectius semblants, unes preocupacions semblants, que ens van inspirar l'intercanvi d'experiències sempre ha sigut molt interessant i molt enriquidor i això també es va veure reforçat amb els grups de treball de la xarxa Vives d'universitats i que en el cas de l'època que vam viure de la crisi econòmica es va fer molt evident que era una bona manera de treballar. Aquests grups de treball, penso per exemple en el de qualitat lingüística de la llengua catalana, en el qual s'han fet doncs, des de bones pràctiques i de sistemes de control de qualitat dels textos fins a criteris diversos que compartim i que consensuem i que són homogenis. També els de llengua anglesa, el grup de treball de qualitat lingüística de llengua anglesa, que ha fet tot un manual d'estil que és compartit per totes les universitats i que ha continuat treballant amb altres línies. Per exemple, actualment està treballant en una línia que és molt interessant, que és la intel·ligència artificial com a suport per la redacció de textos. Per tant, tot el que es treballa en aquests grups és molt enriquidor i ens obre portes de cara a treballar en el futur. També penso que ara hem recuperat el grup de treball d'acreditació lingüística en el qual treballem les dues comissions, la del Principat de Catalunya i la del País Valencià, que serien la Comissió Interuniversitària de Formació i Acreditació Lingüístiques de Catalunya, la CIFALC, i la Comissió Interuniversitària d'Estandardització d'Acreditacions de Coneixements de Valencià, la CIACOVA. Recuperar aquest grup de treball ens obrirà nous espais de col·laboració, per exemple, en la formació de docents o de tècnics, també en l'intercanvi d'experiències. Ja en aquest inici que s'ha recuperat l'any passat, ja hem vist, per exemple, des de Catalunya, des de la CIFALC, que la CIACOVA està fent coses molt interessants que ens ajuden a pensar en solucions que fins ara no s'havien adoptat. Esperem que la CIACOVA també trobi en la CIFALC alguna inspiració que li pugui anar bé. I també vull remarcar el grup de treball de terminologia i nomenclatura, que fa anys que treballa
en diversos projectes, vocabularis, etc. I actualment en la nomenclatura de gestió universitària, que cada any va creixent en alguna branca. Només caldria tornar a recuperar el grup de treball de dinamització lingüística, que en algun altre moment de la intervenció parlaré d'aquest terme i de la necessitat de recuperar-lo i posar-lo al dia. Pel que fa a les limitacions, voldria remarcar el fet que les plantilles, tot i ser de persones preparades i amb ganes de treballar, a vegades són poc dotades i, a més, en molts casos, una mica envellides, perquè tots estem fent 30 anys, uns abans, uns després, però tota la gent que va començar ja s'està jubilant o ja està jubilada, i els propers anys serà continuat, que s'aniran jubilant més tècnics. Per sort també en tenim alguns de joves, però cal pensar en la renovació d'aquestes plantilles i esperem poder trobar persones igualment implicades, tot i que veiem que en la joventut hi ha una altra concepció de les feines i gràcies. I potser no són plantilles tan estables a vegades. Haurem de veure com això ho enfoquem. També vull remarcar com a limitació la dificultat d'arribar al públic universitari. Per tant, aquí hem d'aprofundir en les xarxes socials, en les aplicacions de comunicació, perquè moltes vegades els estudiants o el professorat no coneixen tot el que tenim a disposició de la comunitat universitària. Ens diuen, ostres, sí que hi ha coses, no ho sabia, no? Doncs això de poder arribar realment és un misteri, fem tots els esforços, però hem de continuar en aquesta línia. També en aquests moments les limitacions també les tenim en la dificultat de manejar indicadors lingüístics que ens demanen. Cada vegada hem de donar compte de més plans, de més tant interns com externs, i ens adonem que les dades a vegades són febles, hi ha molta gent implicada i són processos que hem de millorar per poder donar compte de tot el que se'ns demana. També una falta de reconeixement intern, tant a l'hora de treballar, quan hem de col·laborar amb altres unitats de la casa, a vegades som aquells de català i penso que ens cal agafar prestigi, que els equips de govern ens donin suport, i també amb les gerències que a vegades tens la sensació que et tracten una mica com un servei de segona, a vegades amortitzen places, per exemple, d'una jubilació sense donar-te gaires explicacions, has de fer informes del dret i del revés i a vegades no trobes resposta i costa molt fer-los entendre que tenim reptes i hem de complir uns objectius cada vegada més diversos. I finalment, per mi també una limitació és que el govern de la Generalitat de Catalunya no sempre desplega i fa complir les normatives de política lingüística, i això ens deixa molt afeblits davant de les situacions. Si pensem, per exemple, en l'acreditació de PDI, doncs necessitaríem que el govern ens donés tot el suport, perquè si no tenim un equip de govern que hi cregui i que ho faci complir, ens podem trobar perfectament amb un paper mullat, i això ens ha passat a totes les universitats un moment o altre, i això no pot ser. El govern de Catalunya hauria de vetllar per fer complir les seves normatives, i això ens ajudaria molt. Moltes gràcies, Marta. Passem doncs ara el torn i el micro a l'Alfons Esteve de la Universitat de València. Bon dia. En primer lloc, moltes gràcies Bé, bon dia. Ara sí? Gràcies. Bé, en primer lloc, vull donar les gràcies a la Universitat Rovira i Virgili i al Jordi Bofarull per haver-me convidat a aquest cafè de les llengües, tot i que no l'hem tastat, el cafè. I bé, estic molt content de veure, sobretot, que hi ha molta gent jove, molts estudiants, i per tant això sempre és d'agrair en una sala veure
veure l'estudiantat. Bé, jo intentaré respondre a les preguntes que ens feien des de la universitat, com quina és la situació actual en què ens trobem els serveis lingüístics. Jo crec que la situació actual ens diria que és d'una relativa estabilitat, tant en l'estructura pròpia dels serveis, diríem en l'organització, en el personal, en el pressupost, com també en la consolidació de la nostra estructura, de l'estructura dels serveis lingüístics dins de la universitat i el reconeixement que això implica per part dels altres serveis de la universitat i els serveis que prestem i les tasques que despleguem dins de tota la universitat de suport als diferents, a la docència, a l'estudiantat, etc. Això, però, tenim una amenaça important que és un nul creixement, actualment un nul creixement pel que fa a recursos humans. Les plantilles crec que estan pràcticament igual que fa, diríem, 20 anys, i un augment molt limitat dels recursos econòmics. També no diria que estem igual que fa uns quants anys, però hem crescut ben poc. Al País Valencià, en el context actual, en el govern que tenim des de fa poc més d'any i mig, tenim un govern totalment contrari a la igualtat lingüística entre les llengües oficials. I fins ara la legislació que han publicat, les accions que han desplegat en l'ensenyament, bàsicament cert que en l'ensenyament no universitari i en els mitjans de comunicació, francament no auguren ninguna cosa positiva. I és cert que també que no la mateixa intensitat, és molt més baixa que la del govern autonòmic, però també hem observat un cert retrocés en les polítiques lingüístiques favorables al català, a la llengua, en les mateixes universitats públiques. No té res a veure amb la intensitat del govern, però sí que hi ha alguna cosa que no acaba de rutllar. Pel que fa a les fortaleses i a les limitacions, en citaré unes quantes. Ja ho han dit alguns de les persones que han intervingut, que és la professionalitat dels tècnics. Jo crec que crec que tenim uns serveis lingüístics molt ben preparats, en uns tècnics molt ben qualificats, sobretot pel que fa als coneixements lingüístics i també al tema de la planificació lingüística, que és una de les, diríem, tasques més importants. Tot i que hi ha trobem alguna difícil adaptació a les noves eines digitals en general, i ja parlarem més tard, i a la intel·ligència artificial en particular. Una de les coses que a nosaltres ens ha costat adaptar-nos més, com a mínim jo crec que al País Valencià, ha sigut passar de ser un servei, el servei del català, a ser un servei multilingüe. Tant des del mateix servei com des del mateix reconeixement dins de l'estructura de la universitat. De fet, hi ha encara algunes persones, alguns serveis que encara es pensen que el servei lingüístic és un servei que es dedica a fer classes de català i a fer traduccions del castellà al valencià. Aleshores, aquest és un dels reptes que tenim. Hem de canviar això, canviar aquesta dinàmica, que la gent es veja realment com un servei multilingüe. I també ho deia alguna de les intervencions abans, hi ha una certa... Tenim un problema de distribució de tasques dins de la mateixa organització de les universitats, com són, per exemple, en el nostre cas, el que es diu el centre d'idiomes. És un centre instrumental, en el nostre cas és un centre instrumental que es dedica a fer classes de llengües, que no està integrat directament amb el servei de llengües i, per tant, de vegades resulta un poc difícil l'encaix d'un òrgan i de l'altre. I això no està en algunes universitats, com suposo que en l'Autònoma crec que sí que està molt ben solucionat, en altres com la nostra no està així de
diguem-ne, de ben organitzat. Algunes de les limitacions que trobo importants també són: ens costa molt traslladar als òrgans de direcció i a la comunitat universitària en general la necessitat d'impulsar la docència en català, més enllà de la suposada demanda que es diu. I sobretot, crec que costa molt trencar el discurs supremacista, que el castellà tothom el coneix i que el català dificulta la captació de talent, sobretot del personal docent i investigador i dels estudiants respecte dels màsters. El català no afavoreix que pugui vindre els suposats premis Nobel que podrien vindre a les universitats, i també ens costa captar estudiants de màster d'altres països. Això és el que es diuen molta gent. I una de les fortaleses més importants, crec que la Marta ho ha explicat molt detalladament, és la col·laboració amb els serveis lingüístics, tant amb els serveis lingüístics diríem, la mateixa comunitat autònoma. Una de les coses que ha ressaltat la Marta és, per exemple, les comissions que es dediquen a l'acreditació de llengües, en el nostre cas la CIACOVA, en el cas de Catalunya la CIFALC. I també jo crec que és molt important la col·laboració dels serveis lingüístics de tota l'àrea catalanoparlant, bàsicament a través de la xarxa Vives, on tenim un ambient de treball, jo crec que molt important, i on s'han fet textos comuns, formació compartida, trobades, coordinació. La mateixa col·laboració que jo estic així, per exemple, avui és fruit de la coneixença de la xarxa Vives, i crec que diríem que aquesta és una de les fortaleses més importants que tenim, la col·laboració entre serveis lingüístics de 22 universitats, que jo crec que això és un aspecte molt destacable i que jo crec que ens ajuda molt als serveis a tirar endavant i a copiar idees i a fer polítiques que altres universitats fan. Molt bé, Alfons. Doncs és el torn de la Marta Estella, de la Universitat Autònoma de Barcelona. Gràcies, Jordi. Bé, abans que res, vull agrair al Servei Lingüístic i de Publicacions de la Rovira i Virgili que hagi pensat en mi per participar en aquesta taula rodona, i també agraeixo la participació de totes les persones que esteu seguint la taula, bé sigui presencialment o des de l'ordinador. A veure, pel que fa en quina situació, com valoro la situació actual dels serveis lingüístics, jo crec que ja fa uns anys que estem en un moment, en principi, d'oportunitat en el sentit que la política lingüística universitària està molt present sobre la taula, sigui en l'àmbit de la xarxa Vives, que té un pla de política lingüística, la Carta Universitària de les Llengües, encara que sigui només en un terreny simbòlic, això hi és, i crec que això és important. Després també moltes universitats tenen, o la majoria, de fet, plans de política lingüística, comissions de política lingüística, i en el cas concret de Catalunya hi ha un pla d'enfortiment del català a les universitats catalanes, acordat entre el govern i les universitats catalanes. Hi ha mesures de promoció de les terceres llengües, també acordades entre el govern i les universitats catalanes, i recentment, per primer cop, tenim un conseller de política lingüística que no havíem tingut mai fins ara, no? És cert que aquest moment d'oportunitat no es trasllada necessàriament o si no té un impacte directe en els serveis lingüístics. No vol dir que això faci que estiguem més ben dotats, que tinguem més recursos, però jo crec que aquest moment d'oportunitat és evident que hi és. I alhora també crec que, i això potser és més recent, estem en un moment també d'amenaces, no? En la mesura que estem en un context global en què l'ultraliberalisme econòmic cada vegada és més present a més llocs, i per tant, doncs això amenaça de ple els serveis públics, la prestació de serveis públics en general, i òbviament també els serveis lingüístics. També veiem un rearmament d'Europa i, per tant, bé, si s'han d'invertir més diners a la guerra, doncs aquests diners s'hauran de treure d'una altra banda. I després també l'auge de l'ultradreta, ho hem vist clarament al País Valencià, les Illes Balears, la Catalunya Nord, i en llocs concrets de Catalunya també hi és, no? Per tant, jo crec que els serveis lingüístics ens movem en aquest context d'oportunitat bona, en el sentit que la política lingüística universitària està sobre la taula, tot i que això no es tradueix necessàriament en més recursos o millors recursos pels serveis lingüístics, ni una dotació adequada,
i alhora també aquest context d'amenaça. Pel que fa ja més concretament a les fortaleses, jo crec que potser la principal fortalesa que tenim ens ve donada pel fet que les persones que estem ara al servei, o part de les persones que estem ara als serveis lingüístics, són persones que hem gairebé fundat o refundat els serveis lingüístics. Dic refundat perquè ja als anys 70 hi havia universitats com pot ser la de Barcelona, l'Autònoma o la de València, ho desconec, que tenien programes de normalització lingüística, amb cursos, serveis de correcció i de traducció, però no hi havia un servei potser constituït com l'hem entès després. I jo crec que això, persones que ara estem als serveis lingüístics hem participat d'aquesta refundació dels serveis lingüístics cap a la segona meitat dels anys 80, diria, i hem participat de la construcció d'un model de servei lingüístic, no? I aquí crec que hem de reconèixer doncs, el paper que va tenir la Teresa Cabré de la Universitat de Barcelona a l'hora de dibuixar aquest model de servei lingüístic. I crec que això, ajuntat amb el fet que les persones doncs, que vam entrar a treballar aquí als serveis lingüístics entràvem per treballar, però alhora hi havia un component de compromís també molt clar amb la llengua, això ens va donar en el seu moment una fortalesa que encara, jo crec que ara una mica en vivim, no? I crec que també és una fortalesa el fet que hàgim estat part de moviments capdavanters i renovadors, no? Penso, per exemple, en la modernització del llenguatge administratiu català. Nosaltres hi érem allà, no? I això va representar doncs, haver de fer coses noves i això et fa forta, no? Et fa fort. O tot el que té a veure doncs, amb el marc europeu comú de referència a les llengües i aplicar-ho als cursos de llengües que fem, l'enfocament comunicatiu, també vam ser-hi als inicis, no? Tot també el procés de normalització terminològica, també hi érem, no? En el cas de l'acreditació lingüística, tot i que evidentment fem ara un treball molt interessant, i ja s'ha esmentat aquí el cas de la CIFAC, de la CIACOVA, crec que com a sistema hi hem arribat més tard. Però bé, crec que el fet d'haver estat capdavanters en tots aquests moviments que deia, això també ens ha fet ser més forts com a serveis lingüístics, no? Un altre element, crec que l'heu esmentat, no?, que és l'expertesa. Jo crec que aquí hem de tenir en compte, vull dir, perquè expertesa com és que tenim aquesta expertesa en els nostres equips? Jo crec que això es deu al fet que tenim un nucli de persones que treballen als serveis lingüístics estables, perquè quan algú entra a treballar en un servei lingüístic generalment no se'n va voluntàriament, vull dir que si pot quedar, s'hi queda. Per tant, tenim aquests equips estables i l'estabilitat, evidentment, afavoreix l'expertesa i, a més, bé, el fet de treballar en una universitat doncs permet que el personal pugui dedicar hores a formar-se, que això potser en altres sectors o en altres entorns no és així, no? Per tant, jo crec que aquesta expertesa ens ve d'això, d'equips estables i possibilitats de formació. I després també el treball en xarxa, que ja han esmentat la Marta i l'Alfons, que aquí també m'agradaria fer un recordatori del Josep Forcadell, que va ser aquí l'any 1989, va convocar la primera trobada de serveis lingüístics universitaris, agafant les guies de telèfons perquè era l'única manera d'aconseguir contactar amb les altres universitats i que ens ha facilitat tota una sèrie de recursos que ja s'ha comentat. Però pensava, vaig estar en una sessió com mig formativa que convocava la gerència de la meva universitat i en un moment donat van dir que hi havia estudis que deien que per ser eficients normalment posem molt èmfasi en la tasca, com fem la tasca, i que en canvi s'ha vist que la relació és molt important per l'eficiència, no? I llavors jo crec que justament aquest treball en xarxa continuat en els anys ens permet tenir una relació forta i que això contribueix també a treballar millor, no? O penso també en el cas del projecte Aristòtil o Informe Aristòtil de Google, no? Que Google va voler analitzar els seus equips de personal, els que treballaven millor, quines característiques que tenien, no? I van veure que la característica més important era la seguretat psicològica, és a dir, que les persones se sentissin lliures i segures de poder dir el que pensaven. Doncs jo crec que justament perquè tenim aquesta relació construïda al llarg dels anys, també tenim aquesta seguretat psicològica. Per tant, aquest treball en xarxa jo crec que és valuós per poder treballar millor. Pel que fa ja a les limitacions, bé, la limitació de recursos, això ja s'ha comentat, no? Tenim més feina però no tenim més recursos, sinó més aviat de vegades menys, dificultats de contractació, dificultats burocràtiques i administratives.
Crec que una limitació també és... Abans deia que havíem participat de la construcció d'un model de servei lingüístic, però crec que al llarg dels anys la realitat és que no ens hem anat en conjunt acostant a aquest model, sinó més aviat que aquest model s'ha anat desdibuixant. És a dir, que potser fa uns anys teníem la idea que en el futur els serveis lingüístics serien uns serveis que tindrien la unitat d'assessorament, la de formació, la d'acreditació, dinamització, que treballarien totes les llengües. Això està clar que com a sistema, no com a conjunt, no és així. Aquest model s'ha anat desdibuixant i fins i tot, bé, ara mateix hi ha universitats que tenen unitats que fan funcions de servei lingüístic, però que ja no es diuen ni servei lingüístic ni servei de llengües perquè han quedat integrades potser en altres àmbits. Una altra limitació crec que és el relleu, no? I això ja s'ha comentat i bé, és una realitat que hi ha poques persones que vulguin estudiar filologia i que de les que hi van a parar una bona part hi van com a segona, tercera o quarta opció, per tant no tenen vocació de lingüistes, de filòlegs. Llavors, això d'aquí un temps, doncs, crec que ens ho acabarem trobant. Ja ens ho estem trobant ara, no? Que si hem de buscar un professor o professora de francès és molt difícil, doncs jo crec que això s'anirà estenent a tots els àmbits de treball nostre, no? I finalment, l'última cosa que volia comentar és que, així com deia, que crec que aquest treball en xarxa, basat en la relació, doncs és molt valuós i molt important. També tinc la impressió que en la mesura que es basa en la relació personal que hem anat construint al llarg dels anys, a mesura que hi hagi aquest relleu, doncs potser això acabarà també repercutint negativament en aquest treball en xarxa basat en aquesta relació de confiança, més enllà d'aliances, que això evidentment sempre es poden fer. Però jo crec que ara tenim això, una relació de confiança que ens permet parlar francament entre nosaltres i que potser això de futur doncs no hi serà. Molt bé, gràcies Marta també. Bé, si us sembla ara passarem directament al segon vídeo per ajustar-nos una miqueta al temps i farem el mateix. Passarem el vídeo, esperem ara que la gent que ens segueix des de la xarxa doncs ho pugui sentir bé i després donarem pas al debat. La segona pregunta és, bé, ja no la dic perquè ara sortirà, però és aquesta, sí. Quins reptes tenim als serveis lingüístics universitaris? Com ens hem de preparar per encarar-los? Des de la UPC vull aportar els 3 reptes que em semblen més importants dels serveis lingüístics, no de cara al futur, sinó per ara. El primer és dimensionar el suport tècnic a la política lingüística a la nostra universitat i al conjunt del sistema. I això vol dir demostrar alineació estratègica, expertesa en planificació lingüística i una actitud dinàmica i propositiva. El segon és incorporar la intel·ligència artificial perquè volem fer un salt qualitatiu en la gestió interna, en els serveis i recursos que oferim i en les experiències de comunicació amb els nostres públics usuaris. La tercera és córrer el risc de prioritzar. Més enllà de propostes continuistes o apostes incrementalistes, saber detectar les actuacions amb més valor i atrevir-nos a minimitzar aquelles que no n'aporten prou. Espero que amb les idees de tothom tinguem un debat ric i constructiu sobre els serveis lingüístics universitaris. 2 reptes hipotètics. El primer, una disminució important de la despesa pública a Europa, menys recursos. Preparem-nos amb els nostres companys dels serveis lingüístics. Elaborem, encara que siguin esbossos, de plans preventius en els quals prioritzem accions, en els quals mirem d'externalitzar accions i en els quals fins i tot deixem de prestar determinats serveis. Fem-ho units amb els serveis de manera cohesionada i que ens permeta abordar junts aquesta possible adversitat. Segon repte, que ens trobem en les comunitats universitàries amb actors que qüestionen la normalització lingüística d'una manera més desafiant del que hem conegut fins ara. Busquem col·laboració, ara també externa a les unitats.
fem bons mapes de públics per a les nostres accions de dinamització. Busquem d'acompanyar els compromesos, busquem de mobilitzar els ingenus, els resignats, busquem d'aproximar els contraris. Són situacions hipotètiques, adverses, que crec que haurien d'abordar amb un somriure intern, amb assertivitat, amb persuasió i amb fraternitat. Es diu que la fraternitat conté la tendència innata de l'ésser humà a la cooperació. Aprofitem-la. Un dels reptes més importants que afrontaran els serveis lingüístics universitaris en els propers temps és l'arribada de molts membres de la comunitat universitària de fora dels territoris de llengua catalana. Això, evidentment, comportarà haver de reforçar l'acollida lingüística i aconseguir que els serveis lingüístics siguin un espai de trobada i de convivència entre estudiantat i professorat local, que vulgui aprendre terceres llengües, i professorat i estudiantat que ve de fora i que vulgui aprendre català i utilitzar-lo en el dia a dia. Aconseguir això, evidentment, requereix reforçar els serveis lingüístics, dotar-los de més recursos, especialment de més recursos tècnics, de més persones que puguin fer feina per a aquesta acollida lingüística, i això requereix el compromís tant de les universitats com del Departament de Recerca i Universitats, i és per això que estem treballant en aquesta línia per aconseguir-ho. Bé, quan penso en el futur i els reptes que tenen pel davant els serveis lingüístics universitaris, a mi em venen al cap 3 idees fonamentals. D'una banda, flexibilitat, de l'altra, polivalència i, finalment, formació. Flexibilitat perquè penso que els serveis, les estructures, han de tenir prou múscul per poder donar resposta a les noves necessitats, a les noves demandes, tant de la comunitat universitària com de les mateixes universitats. Polivalència, perquè penso que potser estem massa acostumats a treballar en petits calaixos i avui, més que mai, necessitem treballar en equip, de manera transversal, compartint reptes per enfrontar-los de manera conjunta, i finalment formació, perquè naturalment el personal tècnic, els experts, els professionals que integren els serveis lingüístics tenen en el seu ADN principalment un coneixement expert de la llengua, però cal treballar, cal continuar desenvolupant altres competències. Penso, per exemple, de manera fonamental en la competència tecnològica per poder aprofitar les aportacions de la intel·ligència artificial, de l'ensenyament per mitjà de l'ordinador, dels entorns virtuals, per poder-los incorporar a la tasca diària, per facilitar la seva feina, per dur a terme el seu treball de manera més eficaç. Molt bé, doncs obrim el segon bloc d'aquesta segona pregunta i ara el començarà l'Alfons Esteve de la Universitat de València. Mirem ara de fer intervencions de 5 minuts. Ara tinc el paper preparat i us el passaré, que abans no ho usava tant. I per tant, doncs comencem. Molt bé. Jo intentaré adaptar-me. Bé, jo crec que ara com ara un dels principals reptes que tenim és com encarem l'augment d'estudiantat, de professorat i d'investigadors que no són de parla catalana, i molt especialment els que venen de països de parla castellana. Això afecta principalment, i pel que fa a la docència, als màsters, bàsicament, almenys a la nostra universitat. I sobretot perquè fa al personal docent i investigador, afecta molt les noves figures contractuals, bàsicament aquelles figures d'estabilització dels diversos programes que s'han posat en marxa, que faciliten que molt d'aquest personal que ve de fora, d'altres universitats, d'altres països, es pugui integrar com a personal fix de la universitat sense tenir ni tan sols coneixements de llengua catalana o tenir un coneixement molt poc que no facilita el seu treball diari de docència o d'investigació en català. Per tant, cal regular d'una manera molt clara l'obligació de conèixer el català per poder ser personal de la universitat, per poder ser personal que treballa a la universitat, i evidentment també, per l'altre costat, s'han d'articular mesures d'integració i d'acollida lingüística per a tot el personal nouvingut que no coneix la llengua catalana. Un altre dels reptes que trobo que hem de
de tenir en compte és que la docència en català sembla que ha tocat sostre, almenys en els graus, i té molt poca presència en els postgraus. Per tant, si no fem normatives i polítiques lingüístiques més ambicioses, tant des dels governs de l'Estat, és molt important, a través de la LOSU i el desplegament que se'n faça, tant des dels governs autonòmics com des de les mateixes universitats, serà molt difícil poder avançar en la docència en català. I recordeu que no avançar en molts casos implica retrocedir. Tampoc en la docència en anglès o en altres llengües estrangeres no hi ha els avanços que caldria. I en la majoria de les titulacions la presència d'aquestes llengües és ben escassa. Des d'un punt de vista tècnic, un dels reptes més importants que tenim, s'ha dit ja a bastament, és l'ús de la intel·ligència artificial i dels processos d'automatització de la nostra feina diària. En molts pocs anys jo crec que pot haver-hi un canvi dràstic i crec que a hores d'ara els serveis lingüístics hi estem molt poc preparats. Costa també, així mateix, que les universitats promoguen i faciliten que el personal de les universitats es forme i analitzi la seva forma de treballar per millorar i ser més eficients i adaptar-se a aquestes noves circumstàncies que tenim ja al davant. Cal també aconseguir una major implicació de l'estudiantat en la defensa dels drets lingüístics i la igualtat lingüística i la necessitat de poder rebre una formació universitària plurilingüe. Des de fa anys, nosaltres notem que ens costa molt mobilitzar els estudiantats en les campanyes que es fan i en les diverses accions per a promoure el català i per a promoure el multilingüisme. Pot ser la major càrrega docent o les diferents formes de socialització dels estudiants o altres interessos o fins i tot la diferència d'edat entre els tècnics i els estudiants dificulten aquesta implicació dels estudiants en les campanyes i en les accions que promovem des dels serveis. L'envelliment del personal dels serveis lingüístics també és un repte important. Fa uns quants anys, crec que la Marta comentava que feia 30 anys ens havíem posat en marxa, havíem organitzat els serveis. En aquell moment érem gent molt jove, tots els que estàvem en els serveis lingüístics, i ara som la mateixa gent amb 30 anys més i per tant ja no som tan joves. I això és un repte, vull dir, costa molt trobar gent jove, d'una banda, que s'incorpora als serveis, probablement perquè la gent s'incorpora més tard al mercat de treball i la veritat és perquè les gerències tampoc faciliten molt la reposició dels recursos humans. I, finalment, per acabar ja el requeriment de Jordi, al País Valencià actualment la situació política que tenim no ajuda francament a la nostra feina i d'una manera directa o bé indirecta sí que pot estressar el funcionament de les nostres organitzacions, tant pel que fa a l'aplicació de les polítiques lingüístiques com també de les polítiques econòmiques. Gràcies. Gràcies, Alfons. Vinga, ara continuem amb la Marta Juncadella de la Universitat de Barcelona. Gràcies, Jordi. A veure, a mi em sembla que hi ha un repte important que a causa del context actual, també a causa del que comentava la Marta Estella, que el pas del temps també ha fet que hi hagi menys definició d'alguns dels nostres conceptes primigenis, doncs crec que cal redefinir, redenominar potser algun dels termes dels nostres conceptes inicials, com podien ser la normalització o la dinamització. Jo crec que el context és evident que ja no és el mateix i, per tant, cal
tornar a pensar com hem de resoldre les necessitats actuals. La setmana passada es va presentar l'enquesta dels usos lingüístics del 2023 a la Generalitat de Catalunya i que malgrat que els titulars que es van donar van mirar de fer valdre les coses en què potser s'ha avançat, la veritat és que els resultats de l'enquesta constaten, com ja sabem només anant pel carrer, el greu perill en què es troba la llengua catalana i en com va baixant els índexs d'ús i els índexs de persones que la tenen com a llengua habitual. Per tant, hem de prendre consciència d'aquestes noves necessitats i la universitat forma part de la societat, és una part més de la societat i per tant és important que ens plantegem tots aquests reptes. Davant d'aquestes mancances del nostre present, penso que hem de dur a terme accions que tinguin a veure amb la sensibilització, amb la promoció, amb l'impuls de la seguretat lingüística i amb l'increment del prestigi de la llengua catalana. A la UB, per exemple, estem començant a treballar en un nou pla de dinamització lingüística perquè el que tenim és de l'any 1990 i, per tant, penso que és evident que cal actualitzar-lo, que cal pensar bé quins fronts hem de treballar i com ho hem d'afrontar. Un altre repte que penso que també és important és el de mirar de continuar en la col·laboració entre serveis lingüístics i concretament mirar de mancomunar serveis. Cada vegada és més difícil trobar docents, trobar correctors i traductors, també perquè les lleis cada vegada hi ha més burocràcia, hi ha més aspectes que s'han de tenir en compte i penso que pot ser una línia interessant per mirar de minimitzar esforços i aconseguir els més bons resultats. En el cas del Principat es podria mirar de fer a través del Consorci de Serveis Universitaris de Catalunya, el CSUC, i veure si ens dona possibilitats de col·laboració i de treballar conjuntament en una mateixa línia. També és evident, n'hem parlat, ja ha sortit moltes vegades, que tenim un repte tecnològic molt clar, que és el de la intel·ligència artificial. La tenim aquí, l'hem de saber utilitzar, hem de saber de quina manera ens pot ajudar, en quins aspectes, l'hem de conèixer bé, va molt ràpid, per tant és una feina que hem de fer ja, no la podem deixar en el temps i per tant és un repte important. També ens trobem amb un altre factor que té a veure amb la tecnologia, que és que les eines que fem servir queden obsoletes al cap d'uns anys i tenim aplicacions que són molt necessàries que ens estan quedant velles també, com ho és la nostra plantilla, i tot i que no tenen tants anys potser com les plantilles, queden velles molt més ràpid. I a més hem de continuar integrant programes nous, com ja hem fet, programes i aplicacions, com ja hem anat fent. Finalment també diria que tenim un repte important que és ampliar i aprofundir, mirar que l'administració també segueixi en aquesta línia aspectes com que poden recollir, per exemple, el Pla d'Enfortiment de la Llengua Catalana, que inclou el Pla d'Increment de la Docència en català o uns plans d'acollida. Hem de treballar en aquesta línia, aprofundir, això no s'acaba. Hi havia qui pensava que els serveis lingüístics durarien 10 anys perquè tot estaria normalitzat i aquí estem amb unes necessitats concretes i importants. Gràcies. Molt bé, i tancarem aquesta intervenció d'aquest bloc amb la Marta Estella, de la Universitat de Barcelona. Gràcies, Jordi. A veure, jo crec que el repte així més general és com ens situem els serveis lingüístics davant d'aquest context en què estem, en què cada vegada les llengües tenen menys presència, no? Vaig buscar l'altre dia un informe
que deia que el mercat global, si l'any 2022 els serveis lingüístics, no entès com estructures com nosaltres, sinó serveis de prestació de serveis lingüístics, tenien un valor de 60.000 milions de dòlars, d'aquí al 2032 calculava que passaria a 96.000 milions. Vull dir que el mercat de les llengües i l'àmbit de les llengües creix, llavors quin paper hi podem tenir nosaltres i si serem capaços de tenir-ne algun de rellevant o no. Llavors, pel que fa a l'àmbit concret de l'assessorament lingüístic, jo crec que un repte que tenim és que sempre ens hem centrat molt en la qualitat en detriment de la satisfacció. Abans s'esmentava que tenim el grup de treball de qualitat de català, el grup de treball de qualitat d'anglès, perquè hem fet molt èmfasi en la qualitat. Però jo crec que cada vegada més les persones que reben aquests serveis, la seva satisfacció potser no passa tant per una qualitat excelsa, sinó per la immediatesa. I potser també per poder disposar d'eines gratuïtes i que s'ho puguin fer elles mateixes. Vull dir, això del fes-t'ho tu mateix és un element que cada vegada tenim més aplicacions gratuïtes que ens permeten fer coses tant en l'àmbit de la llengua, des de traduccions, transcripcions, resum, subtitulació, com també en altres àmbits, disseny gràfic, doblatge, fins i tot interpretació actoral, no sembla? És a dir, que hi ha eines que estan a l'abast de tothom que permeten fer una feina que nosaltres hem fet tradicionalment i que fem, que evidentment el resultat de qualitat és inferior, no cal ni posar, això és evident, però que en canvi tenen aquest component de la immediatesa que nosaltres no tenim. Llavors jo crec que el repte nostre serà acostar-nos més a aquesta immediatesa. També hem de tenir en compte que totes aquestes aplicacions gratuïtes d'intel·ligència artificial, en el fons ens van acostumant a una qualitat més rebaixada. És a dir, quan van començar a sortir aquestes aplicacions que podies posar una persona amb la veu de no sé qui, ai, mira que graciós, no sé què, que allò estava malament, però bé, ja anem naturalitzant, que la qualitat no és potser tal com la teníem entesa i això va calant, va fent forat, I hem de també ser conscients que aquestes eines estan a l'abast de tothom i integrades a la vida de les persones. Llegir també que l'Eurobaròmetre sobre llengües de l'any passat deia que un 21% de les persones a Europa fan servir la traducció automàtica diversos cops per setmana. Penseu que això agafa gent de totes les edats. Per tant, el 21% de les persones a Europa fan servir traducció automàtica diversos cops per setmana, O una cosa que em va sobtar molt l'altre dia, que vaig entrar a la pàgina web de l'Autònoma de Madrid i la versió en anglès et porta directament a la traducció de Google, a la pàgina principal, no la d'un servei concret, sinó a la pàgina principal. Doncs bé, aquí estem, Llavors, pel que fa a l'aprenentatge i certificació, jo crec que hi ha un element important que és que cada vegada hi ha més joves que fan idiomes com a extraescolar des de més abans. Per exemple, l'enquesta de joventut del 2022 de Catalunya preguntava quantes persones havien fet idiomes com a extraescolar entre els 16 i els 14 anys i entre la franja d'edat de 30 a 34 anys eren el 37%, però entre la franja d'edat de 15 a 19 eren el 51%. Llavors això comporta d'una banda que aquestes persones arriben a la universitat cada vegada amb més nivell i això ho hem corroborat a l'Autònoma, que des de fa molts anys fem una prova de nivell a l'alumnat de nou accés i el nivell va pujant. I també més cansament, que això també ho vam poder veure quan vam fer un estudi interuniversitari a les universitats de Catalunya en què sortia que en la part qualitativa que algunes persones deien, ostres, és que això dels idiomes no s'acaba mai, perquè clar, si comences als 3 anys fent anglès de no sé què i llavors arribes als 18 i et diuen que has de continuar fent anglès, doncs sembla una mica que en fi, que es cansen i és lògic, En el cas de la planificació lingüística, jo crec que aquí també tenim el repte, que segurament necessitem persones amb perfils diferents dels que tenim tradicionalment als serveis lingüístics per poder treballar amb dades, per poder treballar en àmbits en què no hem treballat fins ara, Llavors, com ens hem de preparar davant d'això? Jo crec que la idea clau, i no l'esbossaré perquè no hi ha temps, potser després podem anar una mica més al detall, és tenir aquesta capacitat de transformar-nos, de refundar-nos, de tornar a pensar un model de servei lingüístic, I això segurament passa per esporgar. Hi ha hagut 2 vídeos en què s'esmentava aquesta possibilitat de retallar, no retallar en el sentit de retallades, però prescindir potser del que no aporta tant valor, d'empaltar, o sigui, agafar coses d'altres àmbits i empaltar-les als serveis lingüístics
i de sembrar llavors noves de coses que fins ara potser no heu fet. I per cenyir-me el minut ho deixo aquí. Molt bé, Marta, i moltes gràcies a tots tres. Si us sembla, com que ja són més de la una, el que podríem fer és passar directament al torn de debat de preguntes, perquè així nosaltres tenim previst ara fer un debat entre nosaltres a partir d'alguns ítems, però jo crec que ja pot ser interessant que passem directament en aquesta part final, perquè certament han sortit molts temes aquí a la taula, també a les intervencions dels vídeos, i cadascun donaria per un debat, no? Però malauradament no tenim temps de parlar de tot. Aleshores, si us sembla, ara el que fem és obrir un torn per preguntes, tant de vosaltres, els que sou aquí, com de la gent que ens està seguint, i per trencar el gel, en començo amb una, mentre vosaltres us penseu la pregunta, i enllaço justament amb el que deia la Marta ara, no? Perquè hi havia dues de les intervencions dels vídeos que feien referència a això, no? A intentar prioritzar les nostres feines. Ara ho comentava també la Marta, amb aquesta metàfora, aquesta vella metàfora d'esporgar, empeltar i sembrar llavors. I us pregunto així en resposta molt breu de cadascun de vosaltres, creieu efectivament que hem de prioritzar la nostra activitat al servei tenint en compte la diversitat de funcions que tenim i que va creixent i en canvi aquest poc creixement de recursos? I si és així, us atreviríeu a dir què s'ha de prioritzar de totes i què podria ser prescindible? No sé qui vol començar. Aquí és el Valent o Valenta que comença. És evident que sempre prioritzem i sempre podem prioritzar, però encara tinc l'esperança que puguem continuar oferint serveis i que no hàgim de triar. Ja dic, sempre n'hi ha que són més prioritaris i que els tirem endavant amb més recursos i canviem aquesta capacitat de flexibilitat, no? Que penso que, almenys els serveis lingüístics de la UB la tenim i n'hem fet ús quan hi ha un pla, quan sempre cal veure com ho afrontes, però pensar en la possibilitat que hàgim de deixar de fer coses perquè no tenim prou recursos, a mi em sembla un escenari que ara per ara no hi vull pensar. Si cal ja ho farem, però jo d'entrada encara tinc esperança que puguem tornar a ser optimistes i a créixer davant dels nous reptes. Fa molts anys que les plantilles de l'administració no només no creixen, sinó que minven, o a vegades han minvat, i ara sembla, almenys allà al Principat, que d'alguna manera s'està obrint una porteta. Esperem que pugui continuar sent així. Però de manera molt ràpida. Prioritzar sempre prioritzem, això està clar, sempre hi ha alguna cosa. Però crec que al llarg del temps hem anat redimensionant els serveis i les tasques, i no fem la mateixa tasca ara que fèiem fa 30 anys, no fem les mateixes. Crec que els avanços en la tecnologia ens han facilitat que hi hagi coses que puguem fer d'una manera molt més ràpida o que podem fer de manera diferent, i jo crec que anem adaptant-nos més o menys i d'una manera bastant ràpida a les necessitats actuals que dediquem. Evidentment, si tinguérem més recursos faríem més coses, però jo crec que amb el que tenim, crec que tenim més o menys ben dimensionat el que estem fent. Nosaltres, per exemple, abans la formació la fèiem a través dels nostres tècnics, ara la fem a través del centre instrumental, que és el centre d'idiomes. Això ho hem canviat i anem canviant any a any, anem canviant coses, anem dedicant més esforços a les coses que trobem que fan més falta, i crec que això anem fent-ho dia a dia. Si ens digueren què necessitem, doncs necessitaríem tot el món, apostaríem per moltíssim més personal i moltíssima més tecnologia, però dins del que tenim jo crec que anem adaptant-nos bé.
A veure, jo crec que les prioritats venen molt determinades per quines són les prioritats des de l'àmbit polític, no? Perquè al capdavall nosaltres no som uns serveis que funcionem de manera autònoma, sinó que estem per donar justament servei, per executar una sèrie d'accions que estiguin alineades amb el que políticament es decideixi que són les prioritats. Per tant, jo crec que les prioritats bàsicament ens han de venir donades. Ara, si mirem una mica per on van les coses, i ara parlo més potser des de la perspectiva de l'autònom, que és la que conec millor, no? Per exemple, en el cas de la formació i potser també de l'acreditació, encara que no tant, anem cada vegada més cap a cursos per col·lectius concrets, no? I amb finalitats específiques, i té menys pes els cursos de llengua general. Bé sigui cursos de català i exàmens pel PDI que ha d'acreditar un nivell seu de llengua catalana, bé sigui, òbviament, tots els cursos i programes d'acollida, bé sigui també tota la formació per les persones que estan fent la tesi i l'han de fer en anglès o la volen fer en anglès i necessiten un acompanyament, bé sigui per personal investigador en formació o a l'inici de la carrera que també necessita una formació específica en anglès. I la formació així més generalista, potser queda una miqueta més de banda, no? O català pels futurs mestres, etc. Pel que fa al cas de traduccions, correccions, jo crec que aquí la clau serà, establir fins on cal arribar a la traducció. Abans esmentava aquest cas, l'Autònoma de Madrid, ja a la pàgina inicial del web, ho té directament amb traducció automàtica de Google. Jo crec que això no és la via, però sí que crec que hem de poder definir, farem una traducció professional i molt acurada d'això, i la resta facilitarem eines perquè cadascú pugui entendre amb els recursos tecnològics que hi ha a disposició de tothom, no? Molt bé, doncs escolteu, hi ha algú que ja tingui clar que vol preguntar aquí a la sala i no sé si el centre de dades està rebent preguntes de... No? Joan, endavant. Se sent? I si no, ja ho digue-ho i ho diré en veu alta. Mira, hi ha un micro aquí. Vinga, allò. Gràcies. Bé, jo te parlàveu, se m'han acudit dues preguntes i he fet aquí una xuleta. Una recollint una cosa que deia la Marta. El context actual, la figura més icònica que hem vist fa pocs dies és un senyor dirigent mundial amb una motosserra, fent ús de la motosserra, i aquesta motosserra la vol fer servir per retallar serveis públics, no se n'amaga. Des que la IA la fa servir tothom, a casa, les nostres criatures, amb un telèfon, molta part de la nostra societat veu els serveis lingüístics com una cosa superflua, que és aquests serveis públics que volen retallar. De fet, els equips de direcció de les nostres mateixes universitats també veuen fàcilment que moltes de les coses que nosaltres fem no cal, perquè ja ho fa una IA. Des dels serveis lingüístics, quina resposta podem donar amb això? Per no ser superflus i, per tant, a ser víctim... Ara sí. Ara sí? Doncs l'altra pregunta era en relació a una situació que es dona a moltes de les nostres universitats. A Catalunya tenim regulada l'obligació de l'acreditació de llengua catalana, del famós nivell C, per ser treballador públic. A les universitats públiques això passa amb una part del personal. La Generalitat i els nostres serveis participen, gasten esforç, temps i diners en plans d'enfortiment de la llengua catalana, i els equips de direcció de les universitats públiques, des del meu punt de vista, incompleixen la llei. Això seria discutible, però el que sí fan és fer la vista grossa, i en l'accés a la funció pública per part de professorat i investigadors, i en alguns casos de tècnics de suport a la recerca, no tenen en compte això, i hi ha professors, investigadors i tècnics de suport a la recerca que no tenen aquesta acreditació i les universitats no els hi demanen i són treballadors públics. Què fem des dels serveis lingüístics perquè això no passi? Gràcies. Gràcies, Joel. Bé, són dues preguntes. Si voleu que cadascú
contesti la que vulgui, o comencem per la primera, i anem fent. Sí, pel que fa a la primera pregunta, no sé, ara pensava una mica en la imatge de les empreses que viuen del software lliure i gratuït. És a dir, que hi ha software que és lliure i gratuït i que tothom el pot fer servir sense pagar res, però no obstant això hi ha empreses que tenen el seu model de negoci basat en aquest software lliure. Per què? Doncs perquè, per exemple, fan formació sobre com fer servir aquest software, no? Llavors, o fan assessorament sobre quin és el que et pot interessar millor. Llavors jo crec que pel que fa a les eines d'intel·ligència artificial, una línia en què hem de treballar els serveis lingüístics és aquesta, fer formació perquè doncs, el personal de les universitats o l'estudiantat de les universitats sàpiga treure el màxim profit d'aquestes eines en termes lingüístics, no? O fins i tot això, assessorament de quina eina és la que et pot convenir més. Pensava també que fa anys quan van sortir els diccionaris de Word, que hi havia el diccionari de català, que va ser com la gran cosa, diu, ostres, ara ja corregirà el Word al català, perdrem la feina, no? Una de les coses que van fer va ser diccionaris personalitzats, en què llavors allà introduïem especificitats que eren de la universitat o criteris específics de la universitat, fins i tot crec que macros havíem arribat a fer, no?, per facilitar la correcció. Doncs bé, potser també aquestes eines les podem personalitzar perquè responguin més a les necessitats lingüístiques de la universitat. O fins i tot aquests criteris d'estil i recursos que abans s'han comentat, que en principi els adrecem a les persones que treballen a la universitat o que hi estudien, doncs potser hem de pensar en recursos que estiguin pensats per aquestes eines d'intel·ligència artificial, perquè llavors quan aquestes eines consultin aquests recursos, doncs donin un resultat que sigui el que volem. Per tant, tornant a l'inici, crec que hauríem potser de tenir com a referent això, aquestes empreses que viuen del software lliure, potser serà això la via perquè puguem viure en aquest context que estem ara. Molt bé, com que hi ha més preguntes, sobre la segona, algú de vosaltres vol contestar? O, perdona, Marta, volies afegir alguna cosa sobre això? No, si hem d'anar per feina, jo estic molt d'acord amb la Marta, volia posar algun exemple més, però no cal perquè em sembla molt bé la resposta que ha fet. Pel que fa a la segona pregunta, me la recordes, Joel, sisplau? Sí. Sí, ja està. Gràcies. Sí, fins i tot afegint amb això que comentava el Joel, en el cas no només del PDI, sinó també en el cas del PTGAS, el personal laboral temporal tampoc no s'està exigint, tot i que en aquest cas s'està incomplint el marc legal. Sí. Això, el que hem de fer els serveis lingüístics és el que hem fet durant molts anys quan no hi ha un equip de govern conscienciat, que és intentar posar la normativa allà al davant i tot plegat, però si l'equip de govern no està al cas, no vol, doncs és veritat, perquè també és el que he comentat abans, aquí també el que falla és el govern de Catalunya, que no vetlla perquè hi hagi compliment de les seves normatives, de les seves lleis, i per tant penso que els serveis el que podem fer és intentar, doncs això, que no se n'oblidin, però a nosaltres també ens ha passat que durant èpoques, segons l'equip de govern, doncs no hi tens res a pelar, perquè no passa res perquè algú no s'acrediti, o que s'acrediti de males maneres. Bé, nosaltres ho tenim un poc més complicat perquè no tenim una normativa, al País Valencià no tenim una normativa a nivell de Generalitat Valenciana que obligue precisament al professorat, ni tan sols tampoc al PTGAS, a tenir un coneixement lingüístic per a l'accés a la funció pública, en aquest cas universitària. Però sí que és bàsic que des dels serveis lingüístics traslladem als òrgans de govern, a través del vicerrectorat, a través de les comissions de política lingüística, la necessitat de fer aquesta exigència en els plans d'increment de la docència, en els plans de política lingüística, hi ha d'aparèixer això necessàriament. Hi ha d'aparèixer i no s'han de permetre les escletxes, que nosaltres tenim un pla d'increment de la docència
on sí que hi ha una obligació d'acreditar el coneixement del nivell C1 quan tu accedeixes a una plaça diguem-ne estable, la que és l'actualment permanent laboral o el que és el titular d'universitat, però ara ens hem adonat, i ho ressaltava, el tema de les escletxes que tenen els sistemes, que són l'estabilització de les figures aquelles els Ramón y Cajals, Beatriz Galindo, no sé quantes mil, n'hi ha no sé quants noms d'aquestes, de gent que retorna, i aquesta gent com que retorna perquè s'han anat a fer unes beques, unes estades, o gent que fitxem d'altres universitats, a aquests no se'ls demana res. I per tant jo crec que això no s'ha de poder permetre. Tot el món que hagi d'estar estable ha de tenir coneixement de la llengua catalana. No pot haver-hi una persona que siga estable en la universitat, siga del col·lectiu que siga, que no tinga el coneixement del català. I això és una de les obligacions que tenim de traslladar als òrgans de govern a través dels vicerectorats corresponents i de les comissions de política lingüística. No hi ha altra. Tenim 3 preguntes al xat de Teams. No sé si n'hi ha alguna aquí. Si no, mentre... d'acord. A veure, hi ha 2 preguntes de l'Anna Grau, suposo, que diu Anna G, potser no. Una és, des del punt de vista de la transferència de coneixements, entenc que les convocatòries de beques i els convenis de pràctica són clau. Com ho gestionen els serveis lingüístics universitaris? Tenen becaris i estudiants de pràctiques? Quin paper tenen? Algú de vosaltres 3 vol contestar ràpidament això o...? En el cas dels serveis lingüístics de la UB sempre ha estat una línia que ens ha agradat molt de treballar, perquè ens ha enriquit molt tenir gent jove sempre, perquè ells sempre tenen la mateixa edat, els becaris i els estudiants de pràctiques. Ens aporta coses que també per l'envelliment de la plantilla a vegades no estem prou al dia, i nosaltres els podem aportar un coneixement cap a la professionalització. De fet, alguns dels nostres tècnics han estat becaris o han estat estudiants de pràctiques, per tant, és una línia que sempre hem cuidat. No sempre és fàcil, ens hem trobat, per exemple, en el cas de les beques, que cada vegada és més difícil, cada vegada duren menys, cada vegada costa més de poder, si una persona et presenta la renúncia, ja no pots agafar-ne una altra perquè ja no ha passat massa temps des que ha començat la beca i el pla formatiu, però sí que és una línia que continuem creient. És bona per les dues parts, em sembla. Molt bé, anem per la segona de les 3 preguntes que tenim. També és de l'Anna. Diu, també voldria saber quines actuacions o iniciatives hi ha previstes per contribuir al manteniment del català com a llengua pròpia d'ús entre l'alumnat local. Hi ha algú que vulgui contestar aquesta pregunta? Jo, si voleu, puc dir alguna cosa, si voleu. Jo crec que en aquests moments no hi ha una línia clara del sistema universitari català, si més no, d'intentar treballar el manteniment del català, i que sí que hi ha algunes actuacions puntuals. Per exemple, a la Rovira i Virgili estem duent a terme aquest curs per primera vegada una acció formativa encarada als estudiants de les facultats d'educació per donar-los eines per mantenir-se en català, tant en l'actualitat com després com a la seva feina com a professionals. És una formació que s'adreça als estudiants catalanoparlants de les facultats d'educació, i em consta que alguna altra universitat també està pensant projectes. Per tant, vist les dades a les quals feia referència la Marta Juncadell abans, les dades de coneixement i ús del català, podria ser una de les futures línies d'actuació conjunta també en l'àmbit de la xarxa. I bé, ara he agafat un paper que no tenia perquè jo era un simple moderador aquí, però vaja, no passa res. I l'última pregunta, que crec que és del Sergi Linares, perquè diu Sergi L, suposo, no ho sé. Diu, si us obliguen a elegir, elegireu més personal, capítol 1, o més diners per a funcionament, capítol 2? A veure, aquí heu de dir
Sí o no? O d'una cosa a l'altra perquè ja em sé la resposta de sí, no, perquè... Capítol 1, perdó. Capítol 1. Jo també, clarament, capítol 1. Jo no ho tinc clara. Probablement faria capítol 2, perquè pots fer segurament més accions, però seria interessant capítol 1 i capítol 2. Això vol dir que aneu bé de capítol 1. Molt bé. Gràcies per aquesta super brevetat. I ara crec que el José tenia una pregunta, no? Ara sí, sí. Més que una pregunta era un comentari perquè naturalment s'ha fet referència a equips de direcció, comissionats i veig que tot recau en mi com a mínim dels que som a la sala, no? En primer lloc, agrair-vos la participació i les contribucions perquè certament han estat molt interessants i ja faré perquè els vegin la resta d'equips de direcció, com a mínim els comissionats i vicerectors de política lingüística, perquè sovint, i estic d'acord amb això, un dels elements que passa és que no s'ha reflexionat prou sobre quin paper tenen els serveis lingüístics universitaris i fins que no hi ha la possibilitat de portar-hi la veu a un consell de direcció, sovint és prou desconegut. Sembla mentida, portem molts anys treballant. Jo he treballat com a tècnic i veig que encara ara vaig descobrint funcions que duen a terme els serveis lingüístics universitaris i que són poc conegudes pels equips de direcció. Aquesta seria una primera qüestió. La segona, crec que era la Marta, que parlaves d'una etapa d'oportunitat. Jo penso que és així, efectivament, i és una etapa, sobretot en el moment que al capdavant que la Marina Bassaguer, a la que hem vist aquí, està fent una feina, jo vull destacar-ho, molt important en el conjunt del sistema universitari català, perquè per primer cop les universitats van a la una i això vol dir que assumeixen compromisos de conjunt i no compromisos individuals i és important. I això lliu, per exemple, amb el tema de l'acreditació que plantejava aquí el company Joel. La setmana passada vam tenir un episodi d'aquest estil a la URB, no entraré als detalls, però el que sí és cert és que el PEC, els plans de política lingüística que s'han derivat o el pla d'increment de la docència, el que s'hi fan és comprometre per escrit el desenvolupament d'aquesta normativa, que ja hi és, està des del 2010, però no s'aplica. I quan un arriba, m'agrada ser clar en aquests fòrums, quan un arriba i se n'adona que fa 14 anys que ningú no ha mirat qui està acreditat i qui no està acreditat d'una universitat, tenim un problema. I hem de tractar de resoldre aquest problema. Aquí el compromís que vaig adquirir davant del Consell de Govern és que aquesta normativa es farà i això es comprovarà. Vull dir que al final, efectivament, calen decisions d'un equip per apostar de manera clara per aquestes qüestions. Això és el primer element. I l'altre, perdoneu que m'allargui, però volia parlar més també de la part tècnica. Fer un element clau, i parlau del capítol 1, no és la qüestió de la limitació de les plantilles. És així, i jo crec que tots voldríem que fos diferent. Però atès el context i que certament he de reconèixer que veig difícil, és que hi ha una línia molt directa del Departament de Recerca i Universitats que digui això va per contractar un tècnic o dos tècnics o el que correspongui, cal repensar una mica aquesta idea de, no sé si de refundació, de repensar les funcions del que estem fent. I clar, hi ha una plantilla, podem dir-ho, envellida, que és el que es fa servir en altres contextos, per tant, hi ha poc relleu generacional i aquesta plantilla envellida, que està esperant un relleu generacional, es troba davant un repte important que és el repte tecnològic. Jo no poso en dubte, perquè s'ha fet que els serveis lingüístics s'han anat adaptant a aquestes qüestions, però crec que el salt ara és tan important que el perfil tecnològic, que crec que no està massa present entre els tècnics lingüístics, tots són experts en llengua, dificulta o pot tenir algun tipus de, no sé si la paraula és reticència o resistència entre els mateixos tècnics que composen a incorporar, perquè bé, venim d'una manera de fer molt diferent. I per tant cal formació, cal relleu, i ens trobem una mica aquest atzucac d'un carrer sense sortida, de necessitat de renovar, no tenim res, i necessitat d'incorporar noves eines i potser qui està al capdavant, i amb això que se m'entengui bé, potser no estan en les millors condicions
d'entomar aquest repte important i cal més transversalitat i treballar de manera més conjunta amb altres, segurament, serveis que hi poden aportar. No és una pregunta, com veieu, però és una reflexió que em sembla que era oportuna. Molt bé, gràcies, José. Doncs escolteu, ja som al final de l'acte. El que sí que farem... perdó, que hi ha una paraula demanada allà? Sí, m'agradaria preguntar si el futur dels serveis lingüístics es vincula també o depèn del futur dels graus de filologia catalana. No, afortunadament no, jo crec que no. Per exemple, el nostre servei lingüístic hi ha moltíssima gent que no és de filologia catalana i crec que és enriquidor que no sigui de filologia catalana. És molt interessant que hi hagi gent de filologia catalana, però si volem serveis multilingües ha d'haver gent de filologia catalana, gent d'altres titulacions, però ens interessen molt, crec que així, ens interessen molt altres perfils. Ens interessaria gent de perfil de sociologia, gent que farà més d'anàlisi i planificació i, per tant, no sols cal gent de filologia catalana. Potser els graus de filologia catalana haurien d'incorporar també algunes d'aquestes coses. Per exemple, matèria de legislació, drets lingüístics, em fa la impressió que en cap de les graus de filologia catalana es tracta aquest tema, es tracta molt poca planificació i alguna cosa de drets lingüístics, per exemple, coses de qualitat, i crec que això seria fonamental. Per tant, jo crec que no necessàriament han de ser vinculats a això. Sí, jo solament volia fer una observació des del punt de vista tècnica, que faig classe d'anglès, que som conscients del repte que tenim cara a la intel·ligència artificial, de l'ús de tecnologia a classe, però sí que és veritat que coneixem moltes aplicacions, però moltes d'aquestes aplicacions ja comencen a ser de pagament. Busquem tot gratuït, però el problema que tenim necessitem recursos, perquè jo, per exemple, puc utilitzar el Padlet de forma gratuïta, però he de crear contínuament Padlets diferents perquè no puc guardar la feina que he fet en diferents cursos. O sigui que sí que necessitem recursos, o sigui, per poder implementar la tecnologia al 100% com ens agradaria. Gràcies, Aida. Jo per això m'havia decantat pel capítol 2, perquè la intel·ligència artificial serà molt fonamental. Vaig estar l'altre dia intentant negociar amb la vicegerent econòmica el tema del xat GPT i encara no han pres una decisió sobre allò. Resulta que ens han habilitat el xat GPT per als caps de servei i per a mi això no m'aprofita. Jo necessito que me l'habilites per a tot el personal. I em diu, bueno, doncs fes un contracte menor tu, gestiona-te'l tu. Això no és funcionar. No és possible que a dia d'avui encara no tinguem la intel·ligència artificial en les eines dels serveis, no dels serveis lingüístics només, sinó dels serveis de contractació i els serveis de relacions internacionals. És necessari ja i estem un poquet fent tard. Molt bé, escolteu, és que no acabaríem mai perquè van arribant comentaris i preguntes. Llegeixo un altre. Llegeixo un comentari de la Marina Massaguer com a representant del Govern de Catalunya. Des del Departament de Recerca i Universitats, conjuntament amb les universitats, estem estudiant maneres de garantir una estructura i un finançament més estables pels serveis lingüístics en el conjunt del sistema. Gràcies, Marina. I arriben preguntes, jo m'imagino qui són, no? Perquè diu Enriquece, deu ser l'Enric Serra, Elisenda G. No, no és la Vilaplana, doncs ara mateix no, és igual. Són preguntes i en tot cas les dic i les llegeixo i ja demano que si podeu fer l'última intervenció cadascú de vosaltres abans de tancar l'acte, us dono la paraula, us dic les preguntes, si podeu colar alguna resposta en la intervenció final, que no serà el minut final, sinó pot ser el mig minut perquè anem molt tard. A veure, l'Enric diu, els serveis lingüístics universitaris hem generat tota mena de materials i recursos aquests darrers 30 anys. No us sembla que tenim encara camí per recórrer en el repte de compartir-los i rendibilitzar-los i també d'avaluar-los? I l'Elisenda diu,
En els plans i programes de dinamització sempre s'ha parlat de promoure el català en els usos formals, docència, recerca, transferència de la universitat. No obstant això, observant el resultat de les enquestes d'usos lingüístics i especialment el dels joves, potser ens hauríem de proposar fer campanyes de promoció del català no només en els usos formals, sinó dels usos en general. Ho hem de fer i ho hem de fer als serveis lingüístics. Sí, ara veig que és l'Elisenda Vilalojoliu. Sortia la G, però molt bé. Doncs gràcies també, Enric i Elisenda. I ara sí, doncs tancarem, perquè és una miqueta tard, tancarem l'acte amb aquesta breu intervenció final. Bé, com a cluenda, jo només puc dir que l'he trobat un acte molt interessant, molt enriquidor i que hi ha algunes idees que ja corren per aquí la llibreta i pel que fa a les preguntes que s'han fet, jo penso que sí, que els recursos encara donen de sí, n'hi ha que són extraordinaris i que són molt útils i que hem de continuar fent-los conèixer. I pel que fa als usos, doncs sí, hem de fer tot el que puguem, no sé, aquí és on jo crec que ara hem de ser creatius i esmerçar. També diria que sí, les dues preguntes, tot i que per la part de recursos, em sembla que deies tu, Jordi, una vegada, i ara no ho recordo, alguna cosa com que potser algun cop hem compensat la manca de poder intervenir, no? En fer intervencions amb un impacte directe lingüístic produint molts recursos, no? I que potser arriba un punt que no es tracta de fer més recursos, evidentment compartir els que tenim, millorar-los si cal, òbviament, sinó poder tenir eines que tinguin una incidència doncs, més en els usos lingüístics. No? I aquí estic del tot d'acord amb el que ha dit l'Alfons sobre les normatives, però que també entenc que és una cosa que no ens pertoca a nosaltres com a serveis lingüístics. I el mateix diríem sobre les campanyes d'usos lingüístics. No? Jo crec que sí que des dels serveis lingüístics podem tirar endavant campanyes, però per poder fer això hi ha d'haver una voluntat política molt clara que això es vulgui fer així. Recordo que fa molts anys vam fer el disseny d'una campanya sobre usos lingüístics, justament, i després ens la van tombar. Vull dir, potser ara no passaria, però vull dir que de vegades els serveis lingüístics hem estat com proactius entrant en uns àmbits que després ens escolteu, això no és cosa vostra, què feu, no? Doncs sí, nosaltres podem fer campanyes i estaria molt bé que les poguéssim fer, però primer cal que algú tingui la voluntat política perquè es facin aquestes campanyes. Molt bé, doncs escolteu, ara sí que tanquem i evidentment, com sempre es fa en aquests casos, tanquem doncs valorant molt la tasca, la taula, l'acte d'avui. Tenim una persona allà que prenia notes de tot, que li hem demanat que faci de relator perquè no ens oblidem, no perdem cap de les idees i dels temes que han sortit. Per tant, creiem que això ha anat molt bé i que hi ha hagut aportacions molt valuoses. També volem tornar a donar-vos les gràcies a tots els que heu fet possible, els de la taula, els dels vídeos, els que ens heu seguit
i els que també doncs, ho veureu quan es pengi, quan es publiqui això al web de Llengües RB, que sabeu que ja és un nou web, per cert, aprofitem per animar-vos a visitar-lo. Hi ha un espai on hi ha tots els cafès de llengües, doncs aquest també el penjarem en els propers dies. I també, doncs, evidentment, us animem a continuar participant en tots els actes dels 30-20 anys aquests que deia al començament que farem durant el 2025, que també estan penjats en un lloc de la pàgina web i que hi haurà doncs, unes quantes sorpreses. I no res, doncs, ens emplacem a continuar treballant com sempre hem fet els serveis lingüístics universitaris, treballant bé i amb aquests reptes doncs, més bé que mai, per demostrar que som això una peça clau i fonamental en la política lingüística universitària. Doncs moltes gràcies i endavant i bona feina. Ara ho d'aplaudir.